Advocats de tot Catalunya protesten contra la llei de taxes judicials. També ho han fet a Terrassa. Aquest matí s'ha manifestat davant les portes del Palau de Justícia. I és que avui fa justament un any que va entrar en vigor la normativa. Un procés que, segons els advocats, impedeix l'accés de molts ciutadans a l'administració de justícia. Bona nit. Aquesta és una de les imatges que ens ha deixat la jornada. Un dimecres, però, on també s'han produït altres notícies destacades. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Terrassa celebra el Dia Universal dels Drets a la Infància. Més de mig miler d'escolars de 7 centres educatius de la ciutat han omplert el teatre principal per conèixer els seus drets. L'Escodi organitza una jornada perquè els professionals del comerç aprenguin a crear confiança en el client. L'experta Maria Callís ha donat pautes per millorar la percepció dels clients i vendre més. L'Acadèmia del Cinema Català ha anunciat els 10 curtmetratges preseleccionats als Premis Gaudí. La meitat tenen a veure amb l'ESCAC, ja que o bé els ha produït l'escola o bé la seva productora, Escàndalo Film. El Club Natació Terrassa construirà un aparcament dins de les seves instal·lacions. És l'acord al que ha arribat l'entitat i l'Ajuntament, buscant solucionar així el dèficit de places d'aparcament a la zona olímpica. És la notícia amb la que obrirem els esports d'aquest dimecres, un dimecres on també és notícia el natació pel conveni que ha signat amb la Unió Excursionista de Matadepera per l'ús del rocòdrom. Al final del bloc esportiu continuarem repassant també les competicions esportives del passat cap de setmana, amb atenció a la victòria aconseguida pel Vallparadís enfront al Barcelona a la Lliga Nacional de Corfbol. Nova protesta contra la llei de taxes judicials. Un grup d'advocats s'ha concentrat aquest migdia als jutjats de Terrassa. Mostren així el seu rebuig a una normativa que asseguren dificulta i fins i tot impedeix l'accés de tothom a la justícia. Mobilització aquest migdia davant les portes del Palau de Justícia de Terrassa, seguint la convocatòria feta a nivell de tot Catalunya pels advocats. Protesten contra la llei de taxes judicials precisament en el mateix dia en què es compleix un any de la seva posada en marxa. Una trentena d'advocats han fet sentir amb els seus xiulets i amb crits de gallardón dimisión el rebuig a la normativa. Consideren que la llei de taxes limita, dificulta i en molts casos impedeix l'accés dels ciutadans a la tutela judicial. Miquel Samper, president del Consell de l'Advocacia Catalana, ha llegit un manifest explicant els perjudicis que provoca per la ciutadania la llei de taxes. Els advocats demanen que es retiri la normativa. La llei de taxes el que ha fet és generar que hi hagin tres divisions ajusticiables. Els pobres, que tenen la justícia gratuïta, cap problema, perquè li paga l'Estat, la gent rica, que pot pagar les taxes, però entremig les classes mitges, que per exemple per fer un recurs d'apel·lació han de pagar 800 euros de quantia fixa, és una quantia variable en funció de la quantia del procediment. L'advocacia també vol manifestar el seu rebuig a l'avantprojecte de llei de demarcació i planta judicial. L'Esborrany preveu la supressió de les 4 audiències provincials, els 49 òrgans judicials territorials i els 898 jutjats de pau que hi ha a Catalunya. També contempla la concentració dels jutjats en macrociutats judicials amb seu única a les capitals de cada demarcació. Canviem ara de tema, i és que avui es celebra el Dia Universal dels Drets a la Infància. Terrassa s'ha sumat un any més a la jornada amb diferents activitats. Al Teatre Principal, més de mig miler d'infants han pogut conèixer una mica millor quins són els seus drets. Terrassa s'ha adherit aquest dimecres a la celebració del Dia Universal dels Drets de la Infància. Més de mig miler d'escolars de 7 centres educatius de la ciutat han omplert el Teatre Principal per conèixer una mica millor els seus drets. I ho han fet de la mà d'un espectacle que han creat i dissenyat uns altres estudiants, els de Batxillerat Artístic dels Instituts Torre del Palau i Viladecavalls. Tot plegat coordinat per la Sindicatura Municipal de Greuges. Sota el nom Els infants tenim drets, aquests actors i actrius novells han reivindicat el joc, l'amor, la igualtat i la protecció mitjançant diferents disciplines artístiques, des de la mímica i la dansa fins al teatre i al cant.
A l'escenari s'han interpretat una dotzena de drets, però en els parlaments s'ha reivindicat la importància de tots, sobretot en el moment de dificultats actuals que viu el món. I sobretot doncs, encoratjar-vos a seguir compromesos en la vostra feina del dia a dia amb aquests drets i sobretot doncs, que al llarg de la vostra vida treballeu per aquest món, perquè somiem totes i tots, per aquest món sense injustícies, per aquest món sense desigualtats, en el qual totes les persones, siguin com siguin, tinguin el color de la pell que tinguin, tinguin la religió que tinguin, doncs puguin tenir els mateixos drets i les mateixes oportunitats. Hi ha molts drets, jo no els diré, però n'hi ha un que m'agrada molt i crec que avui podria ser molt important, que és el dret que teniu els joves a ser escoltats. Què vol dir això? Doncs sí, heu de ser escoltats, encara que sigueu menors, qualsevol cosa que tingueu problemes o bé una cosa que l'heu de comentar. Teniu el dret de ser escoltats. La celebració del Dia Universal dels Drets dels Infants prové de l'any 1959, quan les Nacions Unides van proclamar en una declaració els principis bàsics per assegurar la protecció i l'atenció especial que han de rebre els nens i nenes arreu del món. Més coses. L'escola El Cim de Terrassa forma part del programa europeu Comenius, una iniciativa d'intercanvi d'alumnes que treballa en temes en comú. Aquesta setmana, el centre terrassenc rep la visita d'un grup d'alumnes d'Àustria, de Polònia i de Turquia. L'escola El Cim rep la visita aquesta setmana dels alumnes estrangers del programa d'intercanvi europeu Comenius. Aquest programa consisteix en treballar un determinat tema i després posar-ho en comú amb les escoles associades de diversos països europeus. En aquest cas, són una vintena de nois i noies d'Àustria, Polònia i Turquia que han exposat en anglès el treball realitzat. La trobada s'ha fet al centre cívic de Can Aurell, on hi han assistit una cinquantena d'alumnes de quart d'ESO del CIM. Aquest és el quart projecte Comenius en el qual l'escola participa. És un repte a nivell d'organització. També pensem que és una manera de fomentar la llengua anglesa, que entenguin que l'anglès avui en dia és una llengua vehicular doncs, amb aquest tipus d'intercanvis. És interessant conèixer altres realitats d'altres països, veure que són molt diferents en moltes coses. Aquest cop el tema a desenvolupar ha estat l'esport i la salut, dos factors que es volen potenciar en l'educació dels joves europeus. I a més, nosaltres ho organitzem de manera que els alumnes que venen de fora són acollits a casa dels alumnes nostres, no? Dels que participen en el projecte. O sigui que també té per objectius, a part d'això que he dit, doncs, practicar l'anglès, establir vincles doncs, de relació, d'afecte amb aquests altres alumnes, perquè després, durant aquests dos anys que dura el projecte, aquests alumnes també viatjaran als altres països. El projecte Comenius està subvencionat per la Comissió Europea i dura dos cursos, amb dues trobades per any. Al febrer seran els alumnes del CIM els que viatgin a Àustria. I els parlem ara del projecte ARC, una innovadora proposta pedagògica que s'ha instaurat a l'Escola Cultura Pràctica de Terrassa. L'objectiu és educar en valors com ara la cooperació, la convivència i la participació. Apreciació, donar valor a les coses, resiliència, capacitat per a superar les adversitats, convivència, viure amb els altres. ARC, ARC, és el nom del projecte d'innovació pedagògica per a l'educació integral de l'alumnat que s'ha implementat a l'Escola Cultura Pràctica. L'objectiu és que educar sigui sinònim de compromís, cooperació, convivència i participació. Buscar cada alumne, cada criatura, quina potencialitat té i a partir d'aquí doncs, motivar-lo perquè assumeixi allò que no li agrada tant. És a dir, és un canvi total en el paradigma de l'escola. En el primer any s'ha fet la diagnosi del centre a través d'enquestes. Tota la comunitat educativa hi està d'acord. Alumnes, mestres, personal d'administració i serveis i també les famílies. La Universitat Autònoma de Bellaterra els ha ajudat amb suport i amb el marc teòric. L'emprenedor i aventurer Albert Bosch és el padrí del projecte. Les lletres A, R i C majúscules viatgen per les classes per visibilitzar el projecte i treballar els valors de manera adequada a cada curs. Ara s'afegiran altres lletres minúscules per treballar qualitats associades a les primeres, com l'amistat o la col·laboració. El calendari d'implementació acaba el 2015, any en què el centre celebra el seu 75è aniversari. L'escola que en resulti ha d'acollir alumnes feliços, participatius i on s'aprofitin les seves potencialitats acadèmiques i també les seves emocions i sentiments. Actualment el centre compta amb 700 alumnes des de P3 fins a cicles de formació professional de grau mig i superior i programes de qualificació professional inicial.
Parlem ara d'una nova protesta dels treballadors d'Alstom. Aquest dimecres, la planta de Santa Perpètua ha aturat la seva producció al 90%. Els treballadors s'han reunit i han marxat a Barcelona. Allà s'ha organitzat una manifestació fins al Parlament de Catalunya. Hi han participat més del 90% de la plantilla. La direcció de l'empresa s'ha desdit de l'acord signat el passat mes de setembre. Ara la direcció proposa un augment de la jornada laboral i també rebaixes de sou de fins al 25% per als nous treballadors. Una proposta que ha estat rebutjada per la plantilla i que obre doncs ara la porta a iniciar unes noves negociacions. I també han protestat avui els treballadors de Gràfiques Terrassa. La plantilla s'ha concentrat davant la seu del Diari de Terrassa. Ho han fet contra l'ERO d'extinció que afecta l'empresa. Una mesura que deixarà sense feina els seus 28 treballadors. Denuncien que el procés està farcit d'irregularitats. Fins al 21 de setembre, Gratesa imprimia el Diari de Terrassa. Les dues empreses són propietat de Julián Sanz, un nom que els treballadors assenyalen com el responsable del tancament de la impremta. Un negoci que, asseguren, era rentable amb la impressió del diari que ara fa una empresa externa. Més coses. L'Escola de Comerç ha organitzat un curs per a empresaris i per comerciants. A la sessió s'ha parlat sobre com generar confiança en els clients, un punt que pot resultar molt important a l'hora de vendre un producte. El client ha de percebre que el venedor està implicat amb el negoci que porta, amb alguna vinculació més que la purament econòmica. Així ho ha dit un expert en retail que aquest dimarts al migdia ha fet un curs per crear confiança en el client al Vapor Universitari. Davant uns 200 empresaris i comerciants, en una jornada organitzada per l'Escola de Comerç i Distribució, l'ESCODI, Maria Callís ha donat algunes pautes per millorar la percepció dels clients i vendre més. El que necessita el consumidor, d'alguna manera, el nostre client, per sentir-se motivat i comprar-nos a nosaltres, és percebre que ens impliquem en el negoci d'alguna manera. Podem percebre conscient o inconscientment. Llavors, nosaltres podem entrar en una botiga i quan sortim, si algú ens pregunta com era l'aparador o com era la llum de la botiga, segurament no ho sabrem dir. Però el nostre cos respon, el nostre comportament ha donat resposta a les percepcions conscient o inconscients que hem tingut. Especialitzada en creació, actualització i desenvolupament de conceptes comercials, Callís ha afegit que per motivar els equips, aquests també han de percebre un missatge o motivació més profunda per implicar-se en el mateix projecte que el propietari i així transmetre-ho conscient o inconscient al client. Investigar a fons els crims que es van cometre sota la dictadura franquista a l'Estat espanyol. És l'objectiu de la querella que persones, entitats i també associacions s'han presentat a l'Argentina. Un dels advocats impulsors d'aquesta iniciativa ha explicat aquest procés a Terrassa. La querella argentina contra els crims que es van cometre durant el franquisme s'amplia per imputar a més torturadors i persones implicades en delictes contra la humanitat i els drets humans. Un dels advocats i impulsors de la querella ha explicat en un acte organitzat per l'Associació per la Tercera República, els Amics de les Arts, que cal donar resposta a aquest gran moviment social que s'ha generat i tancar antigues ferides. A las imputaciones que se hicieron van a seguir otras. Hay tres exministros que están imputados en la causa por nosotros. La jueza tendrá que decidir al respecto. 12 jueces y se van a presentar ahora escritos de más torturadores del franquismo y de otras personas implicadas, porque me parece importante aclarar que la querella argentina abarca todo el periodo de la dictadura franquista. Es seguir dictando órdenes internacionales de detención de tal modo de poner en evidencia nacional e internacionalmente la impunitat de que gozen aquests criminals. Les ferides estan obertes, les volem tancar. Tancar per sempre. L'únic que es pot fer és això, jutjar a qui ha cometit els delictes i aquests delictes després ja seran per a tots acabats.
A la querella s'hi han sumat centenars de persones a títol individual, associacions, entitats, més de 100 ajuntaments i institucions que donen suport a la demanda per un nou intent de la recuperació de la memòria històrica. En l'últim ple municipal, una moció amb el suport de tots els grups, excepte del Partit Popular, va condemnar la revolta feixista del 1936 i va donar suport a que els responsables del genocidi que es va cometre durant els anys del franquisme siguin jutjats pels seus crims. I com tots hem pogut comprovar, després de la pluja que ens ha afectat aquests dies, s'ha arribat el vent. Avui s'ha activat el pla Procicat en fase de prealerta. I és que les previsions indiquen que l'aire bufarà amb força a tot el país. Aquesta nit s'espera l'entrada d'un nou episodi que demà afectarà tota la zona del prelitoral del nostre país, a Terrassa. I a la resta de la comarca s'esperen ratxes de vent de fins a 90 km per hora. Tot i que el grau de perill és mitjà, es recomana tenir especial atenció a les activitats que es facin a l'aire lliure. I els expliquem ara que els Mossos d'Esquadra han detingut dues persones a Ripollet. Estan acusades de retenir i d'obligar a treballar en condicions inhumanes dos ciutadans romanesos. Els detinguts ja han ingressat a la presó. Segons la policia, els dos treballadors vivien en un estat permanent de terror, rebent amenaces i pallisses perquè no sortissin a l'exterior. Els Mossos els imputen els delictes de coaccions, amenaces, lesions, detenció il·legal i tinença il·lícita d'armes. Tant el detingut com les víctimes són de nacionalitat romanesa. La investigació es va iniciar arran de la denúncia d'una dona a Romania que manifestava que el seu marit es trobava treballant en contra de la seva voluntat en un taller situat a la localitat de Ripollet. La coordinació policial internacional entre els dos països va permetre iniciar una investigació a partir d'aquestes informacions. Els detinguts van passar a disposició judicial davant del jutjat d'instrucció número 4 de Cerdanyola, que en va decretar el seu ingrés a presó. I com cada dia, temps ara per obrir la finestra al món de l'esport, una finestra que ens obre, com és habitual, el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui amb una notícia que hem conegut tot just fa una estona, i és que Club Natació Terrassa i Ajuntament de Terrassa s'han posat d'acord per la construcció de noves places d'aparcament al club, que, home, doncs és una de les demandes dels socis i un dels problemes que més habitualment es troben a l'hora de visitar les instal·lacions del natació. Sí, de fet, a les successives enquestes de satisfacció al soci, una de les reivindicacions de la massa social de natació, recordem que és el club amb més socis de club esportiu, més socis de la ciutat, sempre demanaven aquesta falta de llocs per aparcar el cotxe privat. Sempre s'ha buscat alternatives, però sembla ser que va la bona, almenys això. I no és només l'únic canvi, ara ho expliquem, Òscar, perquè porten molts canvis aquesta trobada que hi ha hagut entre la natació i l'Ajuntament. Doncs bé, com dèiem, la natació tindrà nou aparcament. És el principal acord al que es va arribar a la reunió mantinguda ahir entre el club i l'Ajuntament. D'aquesta manera es pretén solucionar un problema històric i motiu d'insatisfacció entre els socis de l'entitat. El nou aparcament tindrà 160 places i s'ubicarà on ara hi ha les pistes de tennis i part de l'espai destinat al patinatge i al bàsquet. El projecte l'assumirà econòmicament el club, que garanteix que es mantindrà l'oferta esportiva. A les instal·lacions que la natació té al Pla del Bonaire es construirà una tercera pista de tennis i dues més de pàdel. El club no s'ha marcat terminis per la construcció del nou aparcament, però la intenció és fer-ho el més aviat possible. No serà l'únic canvi, perquè també aquests canvis comportaran el canvi d'ubicació de la biblioteca del districte 5, que també sortirà o no hi serà dintre de les instal·lacions, dintre de les dependències del club, com hi són fins ara. No deixem el club agarenc, perquè els socis de la Unió Excursionista de Matadepera podran utilitzar el rocòdrom de natació. A més, els abonats de l'entitat matadeperenca, que si vulguin fer socis, tindran matrícula gratuïta. Són alguns dels punts de l'acord que es va signar aquest dimarts. El Club Natació Terrassa ha firmat un conveni de col·laboració amb la Unió Excursionista Matadepera. Amb l'acord, els socis de l'entitat matadeperenca podran utilitzar el rocòdrom de natació i, a més, els que vulguin fer-se socis del club es beneficiaran de matrícula gratuïta. A canvi, la Unió Excursionista Matadepera abonarà un pagament mensual per aquest concepte. Aquest nou conveni exemplifica una vegada més la voluntat de natació d'establir ponts i sinergies amb altres entitats esportives. Pensem que és una manera
molt bona de poder col·laborar i engrandir la nostra col·laboració i que l'ús d'aquest espai pues, que sigui favorable per a ells, també per nosaltres. Tenim també, a través de l'Ajuntament de Matadepera, alguns altres convenis i estem oberts totalment a aquest tipus pues, de convenis i de col·laboracions. La Unió Excursionista Matadepera compta amb 245 socis, una quinzena dels quals practica l'escalada esportiva. El conveni els permet utilitzar unes instal·lacions que l'entitat, per les seves reduïdes dimensions, difícilment hauria pogut tenir. Però en les activitats que impliquen una despesa econòmica forta, com és un rocòdrom, alguns dels nostres socis han hagut de contactar amb unes altres entitats, entre elles la del Colomatació o Terrassa. D'aquí va sorgir aquesta idea de que alguns socis de la UEM, que venien a practicar el rocòdrom del club de natació, els hi van proposar a vostès si podien venir uns altres, i així ha estat. El rocòdrom de la natació, inaugurat fa 8 anys, fa 12 metres d'alçada i compta amb un total de 1.000 preses. Està construït amb una fibra de polièster considerada de les millors del món per a aquestes instal·lacions. Més coses. Continuen repassant les competicions del passat cap de setmana. Precisament, la natació ha triomfat en l'estil papallona en el trofeu Fèlix Serra Santamans de Manresa. En Carla Campo s'ha penjat la medalla d'or i de plata en els 100 i 200 metres, respectivament. En aquesta darrera disciplina, el també nedador de natació, Carles Faro, ha obtingut la plata. El Club Natació Terrassa es va penjar 3 medalles en el trofeu Fèlix Serra Santamans, segona prova del circuit català Gran Premi Diputació de Barcelona, que es va celebrar el passat dissabte a les instal·lacions del Club Natació Minorisa de Manresa. Carla Campo va aconseguir 2 metalls. Va vèncer en els 100 metres papallona amb un registre d'un minut i 81 centèsimes, imposant-se a les dues nedadores del Club Natació Sabadell, Clàudia Dasca i Laura Rodríguez. La nedadora de natació també va pujar al podi en la prova dels 200 papallona, on va acabar segona amb un temps de 2 minuts, 12 segons, 85 centèsimes. Lara Grangeon, del Club Natació Sabadell, va fer-se amb l'or, mentre que el bronze va correspondre a Melanie Costa, del Fuensanta. La tercera medalla per la delegació garenca va arribar de la mà de Carles Faro, que va obtenir la plata en els 200 metres papallona amb una marca de 2 minuts, 5 segons, 36 centèsimes. La victòria va correspondre a Arnau Rovira, del Sant Andreu. Joan Casanovas, del Club Natació Sabadell, va completar el podi. Gairebé 350 nedadors, representant 34 clubs catalans i estatals, han participat en aquesta prova. A més de Costa i Dasca, en aquesta competició van participar d'altres figures de la natació catalana i que van ser mundialistes a Barcelona, com Juan Mirrando, Marc Sánchez, Jessica Vall o Rafa Muñoz. I a la Lliga Nacional de Corval, l'assessoria Vallparadís ha tombat el vigent campió. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va derrotar el Barcelona per 30-23. Els agrencs continuen líders en solitari amb 4 victòries en 4 partits. 4 partits, 4 victòries. L'assessoria Vallparadís continua invicta a la Lliga Nacional de Corval i lidera en solitari la classificació amb 8 punts. En la darrera jornada, a més, el conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va derrotar el vigent campió, el Barcelona, per 30-23. Sens dubte, tot un festival de cistelles entre dos equips que aspiren aquest any a tots els títols. Un bon inici dels agarencs, amb un parcial de 9-2 en el primer quart d'hora de joc, semblava encarrilar la victòria, però els d'Albert Vidanya van respondre ràpidament. Els punts de José Manuel Álvarez, Javier Navarro i Mireia Figuera deixaven el partit de nou obert al descans, al qual s'arribava amb empat a 13. A la represa, el Vallparadís va continuar duent la iniciativa en el marcador, però amb avantatges que només van arribar a les 3 cistelles. Va ser a partir del minut 42 quan es va trencar el partit. Amb 17-16 en l'electrònic, un parcial de 8-0 dels terrassencs els va acabar donant el triomf. A més, el Vallparadís va repartir molt bé la responsabilitat en atac entre tots els seus integrants, ja que només 2 jugadors es van quedar sense puntuar. Xavi Blázquez i César Manuel de Sousa, amb 6 cistelles, van ser els màxims anotadors, ben secundats per Míriam González i Patricia San Juan, amb 4. L'altre representant agarenc, el Sant Llorenç, continua sense conèixer la victòria després de perdre per 17-12 amb el Vacarisses. El proper partit serà precisament el derbi davant el Vallparadís, aquest diumenge al matí al pavelló de Sant Llorenç.
Del 26 al 29 de desembre tindrà lloc la primera fase del Campionat d'Espanya de seleccions sub-16 de futbol. El combinat català ja fa setmanes que ha iniciat la preparació per a aquesta competició. Aquest dimarts, al vespre, precisament s'ha enfrontat en un partit amistós amb l'equip cadet de Divisió d'Honor de la Unió de Futbol Base Jabaqui Terrassa a les instal·lacions de Canyofresa. Catalunya ha guanyat el partit per 1-2, en el que ha significat el debut de Dani Fernández com a nou seleccionador català sub-16 masculí. A més, en l'11 titular del seu equip han format dos jugadors del JAVAC, Marc Pilar i Sergi Almirall, que han estat preseleccionats en aquesta convocatòria. Tot i perdre, el conjunt agarenc, dirigit per Dani López, ha ofert una bona imatge i ha tingut opcions d'equilibrar el partit. El gol del JAVAC ha estat obra de Biel Rodríguez. Doncs imatges d'aquest partit disputat ahir a la nit, Òscar, sub-16, i veurem fins on arriben. En aquestes categories ja comencen els jugadors a veure tècnicament, físicament com són, i per què no els podem veure en altres combinats més endavant. Ja veurem, doncs segur altres competicions sí, internacionals, podríem segur dir. Segur que sí. Doncs escolta, moltíssimes gràcies, que vagi bé i fins demà, Joan. Vinga, adéu-siau. Nou reconeixement a la feina de l'ESCAC. L'Acadèmia del Cinema Català ha preseleccionat els 10 curtmetratges que aspiren a un Premi Gaudí. D'aquests, la meitat porten segell de l'Escola de Cinema ubicada a Terrassa. L'Acadèmia del Cinema Català ha anunciat els 10 curtmetratges preseleccionats als Premis Gaudí d'aquest any. La meitat tenen a veure amb l'ESCAC, ja que o bé estan produïts per aquesta Escola de Cinema amb seu a Terrassa o bé per la seva productora Escándalo Films. Es tracta d'Adri, dirigit per Estíbaliz Urresola, i Alianza, de Camila Mantovani, pel que fa a la producció de l'ESCAC, i d'Hermanos, de Gerard Martí, La Gallina, de Manel Raga, i Nadador, de Dani de la Orden, aquests tres produïts per Escándalo Films. Comença d'aquesta manera la cursa de la 6a edició dels Guardons del Cinema Català, que un any més volen distingir les pel·lícules i els professionals catalans en la tasca feta durant el 2013. Després de les votacions dels acadèmics, dels 10 curtmetratges preseleccionats per un jurat de professionals del món del cinema, en quedaran finalment 4, que seran els candidats a rebre el Gaudí al millor curtmetratge. Aquest any s'han inscrit 41 treballs en aquesta categoria. En aquesta edició s'ha acotat la durada dels curtmetratges a 40 minuts i no ha calgut que la productora estigui domiciliada a Catalunya. La lectura de les 4 nominacions de cadascuna de les 22 categories dels Premis Gaudí tindrà lloc la primera setmana de gener de 2014 i tot seguit s'iniciarà la segona volta, que finalitzarà el dia 27 de gener. La gala de lliurament dels guardons se celebrarà diumenge 2 de febrer al Barcelona Teatre Musical. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació va a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.